Hola, bon dia als nostres oients i seguidors. Benvinguts a la 46a tertúlia d'Esport 99, un programa fet per gent de la generació de... 1999. Perfecte. Bon dia, Pau. Bon dia. Lluís. Bon dia. Pol. Bon dia. Ica. Bon dia. Molt bé, si us sembla comencem per una notícia fresca que s'ha donat avui, com és el sorteig de Champions, de les semifinals. Barça-Bayern i Juventus-Madrid. Què aneu a dir? Bé, un altre any ens toca la mala sort per partida doble, tant el rival com el partit de tornada fora de casa. I bé, només comentar que el Barça jo crec que té més possibilitats respecte a fa 2 anys, que era l'eliminatòria també va ser contra el Bayern, i el Madrid té quasi assegurat, en la meva opinió, el pas a la final de Berlín. A veure, en unes semifinals cap dels rivals és fàcil, però sí que és veritat que el Bayern jo crec que era el pitjor rival que ens podia tocar. Un Bayern que aquesta temporada ha estat molt irregular, però que quan es posa en sèrio, com el partit de tornada a l'Allianz Arena contra el Porto, és un equip imparable. A mi el que m'espanta és que dubto que la UEFA deixi o vulgui una final espanyola i llavors si el Madrid té les de guanyar en això, perquè pot ser l'equip que passi, ja que juga contra la Juventus, potser que hi hagi una mica de boicota que el Barça passi, però em quedo amb la frase de Luis Enrique, que no comparteixo el 100%, però crec que és optimista, que diu que qui hauria de tenir por és el Bayern i no el Barça. Sí, crec que no hem tingut mala sort al Barça, jo diria que el que té mala sort és el que li toca al Barça, perquè diria que som els que estem millor dels 4 equips, els que arribem al millor moment, hem eliminat el Manchester City, el PSG, i és un camí molt difícil, i jo crec que el Barça també arriba amb una mica més de ritme de partits importants contra el Bayern, i crec que serà clau el partit al Camp Nou intentar tancar bastant l'eliminatòria. I el Bayern que va haver d'eliminar un Shakhtar Donetsk i el Porto, que tot i que el Porto va fer aquella sorpresa amb el 3-1, no deixa de ser el Porto. Sí, però el que és molt impactant del partit de tornada a l'Allianz Arena és que en 38 minuts el Bayern ja anava guanyant 5-0 al Porto, i això demostra quan necessiten marcar gols els jugadors del Bayern no fan, i jo crec que tenen un entrenador com Guardiola que en els moments importants sempre llegeix molt bé l'estratègia de... Com has dit, perdó, el Barça ha eliminat a Manchester City i PSG, i a més ho ha fet d'una manera contundent i juga molt bé, per tant, jo crec que el Barça és el mateix el favorit. Hem de ser optimistes, i a mi el que em fa por del Bayern, més que els jugadors, és Pep Guardiola, perquè és un entrenador que es coneix a la perfecció, tots els jugadors, i crec que sabrà enfocar el partit tàcticament per intentar que el Barça les seves millors característiques no les pugui desenvolupar i potser podrà anul·lar molt bé a Lewis. A mi realment l'equip que em fa més por, el que em fa més por de l'eliminatòria no és si hagués tocat el Bayern, la Juve o el Madrid, sinó el factor camp. Que la tornada sigui a casa del rival és el que més por em feia, i si a sobre és a l'Allianz Arena, encara més. Però que va ser el que ha dit Luis Enrique, de 10 partits que ha jugat el Barça, n'ha guanyat 9 i ha perdut un. El que ha de fer és anar a guanyar els 2 partits i ja està. Sí, i canviant de semifinal i anar cap al Madrid-Juventus, jo crec que el Madrid evidentment és el clar favorit per passar, però bueno, molta gent dona per fet que ja està a la final, però jo no crec que sigui així. La Juve és un equip que si ha arribat a les semifinals és perquè ha fet mèrits, a la Lliga Italiana va quedar primer i de manera sobrada, i bé, jo crec que a la final va tenir dificultats amb el Schalke i amb l'Atlético, i no és pitjor equip la Juve que l'Atlético. Ha guanyat d'un gol a l'eliminatòria contra el Mónaco. Anava a comentar el mateix. Que va eliminar l'Arsenal. Bueno, però la Juventus a la fase de grups va quedar segona, i ara també arriba que en poc el primer partit és descartat i la tornada segurament també, que és una baixa superimportant, i bueno, sí, la Juve és un gran equip, però crec que el Madrid... Sí, i el Madrid també, parlant de baixes, també arriba amb les baixes de Benzema i Modric, que són dos jugadors claus en el Madrid. De fet, l'únic equip dels 4 semifinalistes que no té lesions importants és el Barça, perquè el Bayern no cal Fins ni i tot dir-ho. el Vermaelen, potser. Sí, el Bayern no cal ni dir-ho, estava quasi descartat Ribéry i Álava, i la veritat és que si al final acaba jugant amb Dante de central i fa un partit com el de Porto, els delanters del Barça es poden fregar. I s'ha lesionat Pastuber, ara també un altre de centrals, i amb Benatia també són els dos centrals, dos centrals importants de l'equip lesionats, però bueno, també recuperen un home molt important com és Robben,
que hi arribarà de cara a En l'eliminatori. conclusió, esperem el dia 5 amb molta ànsia. Bueno, al final ja se sap quin juga dimarts i quin dimecres. El dimarts del Barça, la Sí, Nàpols perquè surti primer. Sí. Perfecte. Dimarts. Molt bé, deixem la Champions i anem a la Lliga Domèstica. Aquest cap de setmana un derbi Espanyol-Barça. Creieu que aquest partit pot decidir la Lliga i si repetiríeu l'11 del dimarts passat? Home, evidentment amb les jornades que falten ni molt menys el partit que decideixi la Lliga, però sí que és veritat que és un dels partits claus pel Barça del que queda de Lliga, junt amb el de l'Atlético, i l'Espanyol contra el Barça sempre té un plus de motivació perquè és un derbi i a més aquest any sembla que tenen moltes ganes de poder-li treure la Lliga al Barça i aniran a tope, i és un partit que s'ha d'anar molt de compte. Jo normalment, clar, quan el Barça és un equip que està acostumat a jugar al Champions, quarts de finals, semifinals, i jugar contra el Madrid, potser el derbi amb l'Espanyol, que és un equip de mitja taula, queda bastant desterrat, però crec que aquest derbi serà molt calent perquè l'Espanyol té moltes ganes de fer punxar al Barça i crec que això motivarà més a l'equip del Barça i la veritat no em treu molt el pols dir que el Barça guanyarà i de bastant. Jo voldria destacar que l'Espanyol s'ha confirmat una baixa segura, no sabria dir quin jugador, però sé que és una peça clau, no em ve el cap. Víctor Sánchez. Víctor Sánchez? Sí, doncs Víctor Sánchez. I per tant esperem un partit, jo crec que bastant equilibrat, amb tot i aquesta baixa, i esperem que hi hagi un ambient fenomenal. Sí, crec que serà un dels millors derbis dels últims anys, perquè bueno, l'Espanyol està lluitant per una setena plaça que segurament li donaria accés a Europa League, i el Barça, bueno, ara cada partit és una final. Crec que juntament aquest, com ha dit el Pau, amb el partit del Calderón, són els partits més complicats, però també crec que bueno, el Madrid aquest cap de setmana va a Balaídos, al camp del Celta, és un camp molt difícil, i crec que notarà el desgast del partit de dimecres i també podria punxar. S'ha de dir que és curiós que el Barça, potser els camps més difícils que li queden per visitar és el de l'Espanyol, on l'Espanyol intentarà treure la Lliga, i el Calderón, on el Calderón no crec que vulguin que el Madrid la guanyi. Espero que el Calderón la Lliga ja estigui decidida. I espero que no hi hagi cap mena d'intent ni demà contra l'Espanyol de treure la Lliga pel jugador de l'Espanyol, ni el dia de l'Atlético pel d'Atlético per donar-li al Barça i no al Madrid, que és el seu rival. Molt bé, canviem d'esport, ens n'anem cap al bàsquet. Si podeu fer un breu resum del darrer partit de la Penya contra el València i fer un pronòstic per al partit d'aquesta setmana del Penya contra el Guipúscoa. Bé, un partit més que la Penya no aconsegueix treure endavant, quasi tot, molta part del partit dins del partit i guanyant, fins i tot amb una diferència d'11 punts, però un partit on un rival tira 42 tirs lliures i l'altre en tira 16, doncs el més normal és perdre, i crec que perdre de 4 amb aquesta diferència dels punts més fàcils que hi ha, crec que encara està prou bé, i aquest cap de setmana un partit més a casa per intentar apropar-nos al play-off. La Penya, dels partits que queden, necessita sumar 2 victòries com a mínim. Comentar l'últim partit de la Penya el diumenge passat, realment va ser un partit que va ser una mica un desastre a l'últim quart, van perdre els punts, i un partit que el tenia a la butxaca i continua lluitant fins al final, i sobretot en aquest partit, que és un partit clau. Jo no vaig tenir la sort de poder veure el partit, però veient el registre de faltes per un equip o l'altre, la Penya va jugar d'estil molt grec, o els àrbitres van filar molt prim quan atacava el València, i realment crec que el partit d'aquest cap de setmana és molt decisiu, perquè si has de guanyar 2 o 3 partits contra Guipúscoa a casa, és un d'aquells que estan marcats per guanyar. Sí, a veure, és un partit que sí que és veritat que l'arbitratge no està gens encertat, però no pot servir d'excusa això. La Penya al final del tercer quart guanyava 11 punts i es va deixar escapar la victòria, però bé, de cara al públic va ser un partit extraordinari amb molts punts, bons percentatges d'anotació, i bé, la Penya va jugar molt bé, i davant també teníem un gran rival com és el València, que arribaven al partit amb un molt bon moment. Un punt positiu seria la recuperació anotadora de Malet, que portava uns quants partits apagats, i va estar molt bé. I tornant a lo de les faltes, ja sé que podria ser repetitiu, però és que diria que és un dels rècords de l'ACB amb diferència de faltes entre uns equips. I és que aquesta lliga ja hem vist molts cops que els àrbitres permeten uns contactes a un equip i a un altre no, i s'ha de seguir un criteri per les dues bandes, no pot ser. I parlant sobre el partit de Guipúscoa és un dels equips que està a la part baixa de classificació,
I bé, jo, de les dues victòries que has dit que necessita la penya per arribar a playoff, és un dels partits que diria que és més fàcil aconseguir-la i esperem que no falli l'equip. Per cert, que no sé què els hi dona per menjar o alguna cosa als jugadors que tornen a la penya, que havien estat a la penya, com Pau Ribas, perquè sempre quan un jugador torna a casa es motiva i fa el partit de la seva vida. I a nivell internacional, fa una setmana vaig comentar que el Barça ja estava pràcticament a l'Eurolliga. Vaig equivocar, òbviament. El Barça va quedar eliminat ahir a Atenes per un triple en l'últim segon i per tant no ha sabut classificar, on sí que estem al Madrid, al final precisament que es disputarà a Madrid. Molt bé, perfecte. Entrem ja en temps de la càpsula esportiva. Avui ens la porta en Lluís Meyer, que ens parlarà del bàsquet femení a nivell nacional. Endavant la càpsula esportiva. La càpsula esportiva d'Esport 99. Bé, feia temps que Contageu no viurà amb el bàsquet, com ho va fer ahir. L'Espart City Leeds tenia una portada històrica per coronar-se campió de la Lliga Femenina i la societat gironina a tots els nivells no hi volia faltar i s'hi va volcar. Fins i tot a la mitja part es van haver de lamentar de no haver ficat una grada suplementària perquè feia que poguessin cabre 800 persones més. Al ser un dia tan indicat com el d'ahir, tot el pavelló de la capital gironina es va volcar amb l'equip de la seva ciutat. L'Espart va guanyar el primer partit de la sèrie i ahir, que era Sant Jordi, va posar el 2-0 en l'eliminatòria i la va tancar. Sobre el partit no va haver-hi gaire història, va ser un partit dominat per l'equip gironí durant tot el partit. Guiden va ser la jugadora que va posar l'equip a l'esquena al primer quart posant-lo 6 punts per davant. Al descans es va arribar amb el major avantatge fins aquell moment, que era el 41-28, i l'equip català va mantenir-se en aquella dinàmica per evitar sorpreses. Les de Girona van arribar als 21 punts de diferència, 55-34 al minut 28 i després un parcial de 12-0 que encarrilava la victòria. Tot i que el Perfumeries va fer un bon últim quart amb un parcial de 3-13, l'equip català va ser el que va aprofitar l'avantatge que va aconseguir en els anteriors quarts i per fi va poder aixecar el títol. Molt bé, perfecte. Gràcies per aquesta informació del bàsquet femení, on hi ha pocs mitjans que se li doni cobertura. Molt bé. Alguna cosa per acabar? Sí, a mi m'agradaria afegir que aquest cap de setmana juga la Final Four de futsal i que el Barça arriba com a favorit, tot i la lesió de Lozano, que ha accelerat la seva recuperació i d'un que és dubte, però que potser vol arribar a jugar. Avui juga el Barça. Sí. I jo sí, continuant a la capital gironina, destaca que el Girona de futbol masculí continua a la classificació, continua lluitant per un ascens directe i cada fins a prop, com va veure la victòria del dissabte passat per 2-1 a Montilivi. Perfecte, molt bé, doncs amb aquests petits apunts acabem la tertúlia d'avui i emplacem els nostres oients i seguidors a la setmana vinent. Esport 99. Fins la propera setmana. Moltes gràcies.